Si et vols fer una màscara de diable, de primera, necessites aquests materials. Pena de guix, aigua, una mica de paper film, papers de diari, cola blanca, una mica de selladora, cola d'empaperar, pintures de diferents colors i vernís. I met him in a crowded room. Per començar, cal preparar la pasta de paper. Cal tallar els papers de diari en trossos petits i deixar-los en aigua un parell de dies. A continuació, cal escórrer l'aigua de la pasta de paper i afegir-hi la cola d'empaperar. Haurem de triturar-ho amb un taladre fins a obtenir una pasta fina. Ja només ens faltarà afegir una mica de cola blanca. A continuació, talla la vena de guix en trossos petits. Llavors, agafes un tros de paper de film i li poses a la cara del company. Pensa que ha de poder respirar. Fes-ne un foradet al nas. Mulla els trossos de vena amb una mica d'aigua i els col·loques a la cara del teu company. Reforça molt la part del front i el nas. No posis molta vena als ulls i a la boca, perquè els hauràs de retallar. Un cop el guix està sec, es treu de la cara del company. Haurem de retallar el contorn per donar-li la forma que volem. També farem forats als ulls i a la boca. Llavors, s'escampa una capa de pasta de paper. Seguidament, es comença a donar volum a la màscara. Pots fer les celles més sortides, unes banyes ben grosses. Fes servir la teva imaginació. Secar la màscara, cal posar-hi una capa de selladora. Llavors, ja podrem pintar-la al nostre gust. Quan la pintura ja està seca, només falta envernissar-la perquè quedi brillant. No one's listening when you put it all together, there's a moment.